A l'estat espanyol hem viscut una segona jornada electoral en el que portem d'any. Els ciutadans han estat cridats a les urnes per segona vegada, però hi ha molta gent darrere que fa possible que cada vegada que es convoquen eleccions es puguin dur a terme amb normalitat. D'una banda, hi ha tot el personal dels consistoris que s'encarreguen de gestionar les urnes, els sobres, les paperetes i gestionar les meses des de ben d'hora al matí. Normalment, a les 8 han d'estar aquí, en aquest cas parlem de l'Ajuntament, que és en el col·legi que a mi em toca. Les persones que els ha tocat per sorteig estan a les meses electorals i els suplents. Els anem cridant, tenim una llista per cada mesa, aquí tenim 6 meses, en la qual hi ha els titulars i els suplents. Llavors els cridem, verifiquem que hi siguin tots, i els que són, diguéssim, els titulars de les meses, lògicament s'han de quedar, i els que són suplents els hi prenem el número de telèfon, perquè si hi hagués alguna incidència amb algú, jo que sé, que es trobés malament o que hi hagués qualsevol cosa, que el poguéssim avisar. Les altres persones que ajuden al desenvolupament de la jornada són aquelles escollides a l'atzar per estar a les meses electorals. Per últim, tenim els interventors i els apoderats, aquests últims voluntaris d'algun partit polític que decideixen passar la jornada als col·legis per ajudar en el que sigui possible. Es un poco vigilar, ¿no? Que esté todo correcto, que las mesas estén bien, que no haya ningún error, las papeletas, todas de todos los partidos, o sea, cada partido vigila que estén las suyas, ¿no? Y un poco eso, controlar, luego el recuento, pero más que nada es eso, controlar un poco que todo salga bien, que la jornada salga bien. És la primera vegada que faig d'apoderada i, bueno, PACMA no té gaire representació als municipis, llavors és bo que es vegi la seva imatge, la seva candidatura i poder controlar una mica que no hi hagi problemes, perquè algun cop sí que ens ha passat que, bueno, hem tingut problemes, aquí no, però en els altres llocs, doncs, de no trobar papeletes, no estan les paperetes, haver de parar la votació, bueno, coses així. És la segona vegada que fas d'apoderada i considero que és que tenim que ajudar i compartir i estar al costat de la gent per poder votar i informar una mica bé de lo que fan. Una cosa molt important és, primer de tot, donar visió de que els partits polítics i les coalicions són una eina molt important en democràcia i per tant estem aquí i el que fem fonamentalment és, a part de que la gent ens vegi, que no som astronautes, sinó que som persones de peu, és això, per si hi hagués algun problema en alguna taula o hi hagués alguna cosa, doncs mirar d'intentar solucionar-ho. No? Facilitar, en aquest cas, a la ciutadania el que puguin exercir el seu vot, votin a qui votin, de la manera més normal possible. Alguns d'aquests apoderats s'estrenen en aquestes eleccions, d'altres ja estem acostumats a veure'ls pels col·legis.